Hola, Anna! Què tal, Meritxell? Vinc a la masia de Bardon Kenneth, a Mediona. Doncs benvinguda. Benvinguda a Bardon Kenneth, aquí a la quadra de Gulladols. Mira, on estem ara, a la quadra de Gulladols, la va adquirir la família Torres a mitjans dels anys 80 del segle passat i va ser el lloc que van escollir el Miquel i la Mireia per al seu nou projecte d'escumós. El primer escumós a nivell català, no? Perquè n'havíem fet a Xile, però no per aquí. No, aquí no s'havia fet encara. I llavors la Mireia sempre s'ha dedicat més a la part tècnica, al disseny de l'escumós, i el Miquel és el que va tenir la idea d'agafar aquest lloc, de fer-ho aquí i sobretot de recuperar o de fer un homenatge a Daniel Bardon Kenneth, que va viure aquí fa 2 segles, a principis del segle XIX, pensem. I explicar al final, no?, dins l'ampolla, una història d'amor. Ah, exacte. Ara, si m'acompanyes, t'explicaré una mica tota la història. Uau! Això és preciós! De quin segle és? Doncs aquesta capella és del segle XI-XII, és romànica. I mira, aquí tenim el marbre. Maria Francisca de Farri, que era la dona de Daniel Bardon Kenneth, va posar aquest marbre a la seva tomba quan ell va morir amb 54 anys. I aquí és on hem estirat del fil per conèixer tota la història que dona nom a l'espumós. La història d'aquest senyor que era de l'illa de Guernsey i que va venir fins aquí i va decidir establir-se aquí. Pensa que va deixar tota la navegació... El mar, la llibertat, per aquest arrelament a la terra, a la vinya, a Mediona, a l'Alt Penedès... Sí, pensem que van plantar vinya ells i que no ha canviat gaire el paisatge des que ells hi van ser. Mira, i ara entrarem a la casa que ells es van construir quan van venir a viure aquí a la quadra de Gulladols, quan es van instal·lar. Realment és una casa que és una mica fortalesa, no? Sí. És bastant impressionant. I veuràs que hi ha els escuts que també els hem vist al marbre abans, i són un emblema... I també l'ampolla, no? Ah, exacte. Aquests escuts els vam agafar com motiu, no? Estan a l'ampolla, estan inclús al tap. Pensem que potser se'ls van fer ells, amb emblemes d'aquí, no? Per exemple, els peixos poden recordar el passat mariner de Daniel Bardon Kenneth. I de la seva família, no? Hi ha algú del ferro, no? Perquè ja es deia ferrer. Sí, exacte, les ferradures són més d'ella. I per últim, els turonets aquests podrien ser les muntanyes de Montserrat. Mira, i ara ja estem a la cava, i aquí és on envelleix l'escumós. En principi, quan va sortir el primer, que és l'anyada 2013, va sortir el 2016, amb 30 mesos d'envelliment, perquè volíem que fos una gran reserva. Però amb el temps hem vist que té un envelliment molt bo, fins i tot volem esperar de les primeres anyades guardar unes ampolles. Per veure el potencial d'envelliment, perquè al final el que teniu és molt bona acidesa, no? Gràcies a les vinyes d'alçada, que deuen estar quasi a 1.000 metres. Sí, això va ser una decisió de la Mireia, que és la que va dissenyar l'escumós, com havia de ser el vi, i es van triar unes parcel·les amb alçada, de Chardonnay, de Pinot Noir, i amb una mica de xarel·lo, que li dona un toc especiat. Ens agrada treballar també amb una mica de xarel·lo. Bueno, i ara, si et sembla, ens toca tastar-los, no? Sí, perquè vull tastar i que m'expliquis el dosatge. Vinga, som-hi. Bueno, Meritxell, ja estem a l'hora del tast. Primer començarem amb l'Esplendor, que és l'anyada 2015. Veig la bombolla, aquesta segona fermentació amb ampolla, que és la que comparteix el cava, el xampany, el sec, tots aquests mètodes champenois, i al final aquesta sensació de poma verda, que també ens agrada. Realment és molt fresc. I aquí és que és al·lucinant, com fa aquesta obertura en boca, i el carbònic és veritat que està molt, molt integrat. Sí, és que això, clar, el treball és molt meticulós. O sigui, treballem amb raïm sencer, fem servir molt el mètode de la xampanya, que ja saps que es treballa amb molta delicadesa, no? Seleccionar les parcel·les, veure dins de les parcel·les tenim subdivisions... Jo crec que hi ha masses aromes exquisits i massa bona acidesa per tantes poques ampolles. Ja, doncs ara tastarem el rosat i veuràs, encara n'hi ha menys. Encara menys ampolles, no? Sí, anem a tastar el rosat, aviam què et sembla. No, i les aromes... Recorda la fruita vermella, però tan delicat, no? Aquest gers, aquesta nota també floral, no? Es nota molt el fil conductor
amb l'esplendor i el Bardon Kenneth, d'intentar buscar la subtilitat. M'agrada que m'ho diguis perquè la idea de la Mireia era aquest tipus de vi espumós, de fer una cosa molt elegant, molt fina, amb un aroma molt delicat. Que és una passada, perquè hi ha també tot aquest rerefons més herbaci, que li dona també, ajuda també aquest frescor, però sobretot ajuda aquest record de la maduixa àcida, quan estàs a prop d'arribar. Bé, Meritxell, doncs estic encantada que hagis vingut, veure els teus comentaris i tot el que expliques, per mi és molt enriquidor, m'agrada moltíssim. I una cosa és llegir o tastar el vi, però una altra cosa és no només mirar-te als ulls, sinó veure la terra, la masia i tot el que respira aquesta gran història d'amor. Gràcies.